i restar fraccions. Si jo sume 3 vuitens més 4 vuitens, què em donarà? 7 vuitens. Anem a fer aquesta suma. 2 novens més 5 novens, què serà? 7 novens. El denominador no canvia, canvia el numerador. Sols sumem és numerador sempre en la suma. Denominador es manté. Sumem l'exercici A. 3 més 5 són 8 novens. El B. 3 més 5, 8 desens. I ara l'últim, sumaríem els numeradors, són 8 a partir de 1.000. Fem aquestes sumes, 4 més 6 són 10 i baix el mateix denominador, 9. 5 més 7 són 12 i baix ficarem el mateix denominador, 8. Ara sí ficarem el denominador 7 i contem 1 més 2, 3, 3 més 3, 6 i 6 més 4, 10. Ja el tenim. Anem a fer aquest problemeta. Tinc 5 quarts, vull restar-ne 3 quarts. Quants en queden? Així tenim els 5 quarts. Vale? I ara en tinc que restar-ne 3. Perfectament jo podria fer així, mireu. Vale? Quants me'n quedarien? Així visualment ho veig. 2 quarts. 5 menys 3, 2 quarts. En una taula hi ha 5 quarts d'una poma i després vosaltres n'heu menjat 2. Quants ne queden? Aleshores tinc 5 quarts i menge quants? 1 i 2. Quants en quedaran? Molt bé, en quedaran 3 quarts. Aleshores jo puc ficar-lo d'aquesta manera. 5 quarts menys 2 quarts que m'he menjat i em donarà 5 menys 2, 3 quarts. Molt a tindre en compte que restem el nombre de peces, que són els numeradors, però el que representen les peces, els denominadors, queda igual. Els denominadors es queden exactament igual. Això ho heu de recordar, tant en la suma com en la resta, els denominadors queden igual. Anem a restar l'A. Denominador es queda igual, 7 menys 5 són 2. Fem la B, denominador es queda igual, 7 menys 5 en queda també 2. El C, numerador queda 2 i baix queda 8. En l'extra exactament igual, 2 partit del denominador, 321. Anem a fer aquestes restes, 3 menys 1 dona 2 i el denominador el mateix denominador, 6 menys 3, 3, mateix denominador, 10 menys 4, 6. Anem a fer aquest problema. Això és una pizza i en Bernat n'ha menjat 3 vuitens. Ara hem d'acolorir els talls que ha menjat Bernat. I la Sara ha menjat 4 vuitens de pizza. Acoloriu els talls. Aleshores anem a acolorir cada un el que ha menjat. Ara, si ens fixem, hem de tindre la pizza partida en 8 talls. I així que tenim? La tenim partida en quants trossos? Molt bé. En 4. He de tallar-la més. Anem a colorir el que ha menjat cada un. Bernat n'ha menjat 3, 1, 2 i 3. I la Sara n'ha menjat 4, 1, 2, 3 i 4. Quina quantitat de pizza han menjat en total? Ha menjat 7 vuitens. I quina fracció de pizza sobra? En sobra un trosset, veritat? Un vuiten. Ja està el problema fet. Anem a fer aquest. En Marc ha menjat un vuitè de pizza i la Joana n'ha menjat 3. Quina fracció de pizza ha menjat en total? Ara hauré de fer un vuitè que ha menjat Marc més 3 vuitens que ha menjat Joana, en total seran 4 vuitens. Quanta pizza més ha menjat Joana que en Marc? Així haurem de fer una resta, no? Joana ha menjat 3 vuitens i Marc n'ha menjat un vuitè. Quanta menja més Joana? 2 vuitens ha menjat més. Quanta pizza ha quedat? Si jo he menjat 4 vuitens, de quant? D'una pizza que està tallada en 4, què me quedarà? 4 vuitens. També ho podria ficar d'aquesta manera. La pizza té 8 talls de 8, veritat? Això seria la pizza completa, que me dona una pizza, 8 dividit entre 8. Si jo li reste
el que s'ha menjat, que és 4 vuitens, què em dona? 4 vuitens, que és el que havia dit jo abans. Per últim anem a fer aquest exercici. En Ricard i en Miquel han menjat 3 vuitens d'un pastís cadascú. Quina fracció del pastís han menjat en total? Aleshores, Ricard ha menjat 3 vuitens i Miquel també ha menjat 3 vuitens. Què em donarà? 3 més 3, 6 vuitens. Això és el que han menjat entre els dos. Quina fracció del pastís sobra? Sabem que el pastís té 8 trossos, té 8 menys 6 que m'he menjat, de 8, quant me'n sobra? 2 vuitens. Ho enteneu? Anem a fer el C. Escriu els resultats de l'apartat A i B amb un denominador més petit. Aquest exercici, aquest raonament i aquest plantejament que anem a fer és el mateix que heu de fer en l'exercici 11 del llibre, pàgina 69. Val? Aleshores me diu que 6 vuitens, que és l'apartat A, hem de fer-la més menuda, aquest denominador. Com el puc fer més menut? Dividint. Igual com puc fer fraccions equivalents multiplicant, també puc fer-les dividint. Per quin número dividirem? Per 2. 6 dividit entre 2 em dona 3 i 8 dividit entre 2 em dona 4. Ja tinc un denominador més menut. Ara el B. Tinc 2 vuitens. Anem a fer exactament el mateix. Dividirem per 2. 2 dividit entre 2, 1 i 8 dividit entre 2 em dona 4. Ja tinc dues fraccions que tenen el mateix valor més reduïdes, que es diu. D'acord?